Queden 24 hores perquè molta gent ja celebri festes de castanyada, de Halloween, de nit d'ànimes, i bàsicament serà fresqueta la nit de la castanyada, però sense pluja. Hola, què tal? De fet, avui hem tingut algun tastet d'algun ruixadet. Aquest matí eren una mica més abundants a les comarques de Lleida i del Pirineu. Aquesta tarda, o migdia més aviat, hem tingut algun xàfec, però a hores d'ara els núvols s'estan trencant. I la dinàmica dels propers dies continuarà sent la mateixa que hem tingut des de fa ja ben bé 15 dies. Per tant, vents de ponent a xuts a gran part de Catalunya. De moment, el que hem de destacar d'aquesta nit és que baixarà la temperatura. Baixarà més que no pas matinades enrere. Per tant, estarem parlant d'un matí que despertarà molt frescal. Catalunya central, entre els 6 i 8 graus aproximadament, de 5 a 7, 8 graus, també a la costa de 10 a 14 graus, un ambient fresquet, i fins i tot a les valls del Pirineu, per exemple a Ripoll o a Sort, una temperatura que baixarà dels 5 graus de mínima. També demà al matí hem de despertar amb alguns núvols prims, molt poc destacables a gran part de Catalunya, vindran des del sud, i si de cas algun núvol més baix, més gruixut, tindrem al mig Segre aproximadament, per tant entre la Noguera, al sud de l'Alt Urgell, també la comarca del Solsonès o cap al Bages. Hem de destacar que demà al matí anirà bufant el vent, també vent insistent i molt tossut, un vent de ponent o de mestral a les Terres de l'Ebre, també al Camp de Tarragona i la Catalunya central sud, cap a l'Anoia, cap a la Conca de Barberà. Ja al migdia aquest vent anirà girant cap a Garbí, que és el que hem simbolitzat. Pel que fa a la tarda, un cel més emblanquinat encara, arribaran molts núvols, però simplement quedarà el sol una mica velat, com si estigués estirat al cel. No seran núvols de pluja, els més gruixuts a les comarques de Tarragona o cap al nord de Lleida. I demà a la tarda baixa una miqueta, poquet. La temperatura baixa un parell de graus, però mireu, l'ambient serà agradable, com a molt, a Girona 22 graus, a Barcelona 21, també a Tarragona, o 19 graus a Lleida. Demà a la tarda, doncs amb menys vent, això farà també que l'estat de la mar momentàniament demà a la tarda estigui una mica més tranquil, perquè déu-n'hi-do aquesta propera nit i demà al matí una altra vegada la maror, o forta maror que hi haurà a molts trams de la costa. I atenció al dimecres i al dijous, sobretot el dijous. Sí que ens passa una pertorbació que farà ploure una mica, en forma de ruixats que passaran ràpidament per moltes comarques, per tant, dijous, al llarg del migdia i de la tarda acabarà plovent a tot arreu, però d'una forma, ja diem, més aviat testimonial. El que farà és vent, dijous, molt de vent, sobretot a la tarda, i el dimecres també aquest vent, amb un ambient simplement una mica plujós cap a l'Alt Pirineu. Que vagi molt bé!